Bueno, així ens comença l'actuació musical. Nosaltres som el cor Veus del Túria de Riba-roja i el cor Cele del Col·legi Alemà de València. Ens hem unit per fer una actuació conjunta. Anem a fer aquestes tres cançons. Anem a fer primer el Nerea, que es diu una cançó en euskera que va popularitzar molt Miquel Laboa i parla de la llibertat. Es diu Itzango Zen. Després anem a fer la cançó Glòria i després anem a fer la cançó africana Ayanguena, perquè la Fundació Juntos por la Vida, a més de dur 25 anys en Ucraïna, col·labora molt en un país africà que es diu Benín i portarà de fet a aquest poble d'ací uns mesos un espectacle africà. Per tant, com un guinyo, anem a fer també aquestes cançons africanes. Jesús.
Thank